i després anireu saltant a trobar altres cosetes del vídeo, perquè jo faria el mateix. I no res. No serà tan llarg i tan soporífero com l'altre dia, perquè hi havia moments que era com... Per favor, vos demane que en qualsevol moment se desmutegeu el micròfon i me pregunteu coses y hagamos esto un poco interactivo. La sessió d'avui, 100%, si l'haguérem fet presencial, seria molt divertida. Feta online serà interessant, curiosa de veure, perquè bàsicament explicarem moltes coses, però no podrem posar-les en pràctica perquè a nivell online pues, serà complex fer les propostes que avui vos diré. No sé qui està per així per la trucada. En les últimes setmanes mi vida és un poco a tope i no he tingut temps de posar-vos per escrit en el Drive feedback sobre el que heu anat pujant, però ho he vist tot i volia fer xicotets comentaris, aprofitar este inici, ja que no m'ha donat temps de fer-lo per escrit en el Drive, per si teniu algun comentari o alguna experiència que pensàveu que hi seria d'una manera, però després això d'una altra sobre la fase 1, m'estic referint. Per exemple, del Brocky Job, así está María, veritat, que la estoy viendo aquí abajo. Me pareix interessant com al final heu acabat fent un únic grup, no? Algo que va començar siguent diferents cançons, al final s'ha juntat i fem una cançó grupal. Com ha passat esto? Perquè ho he llegit i he vist el... Estàs en silenci. No sé si jo tinc... Sí. A veure, no, nosaltres el que passa és que el grup que tinc en el Buffer Açò són només 5 alumnes d'anàlisi musical, dels quals un té l'assignatura convalidada i ve I quan... n'hi ha algo d'Itàlia. Sí, i tinc un alumne italià, clar. Aleshores, ahir el tema era que tinc un alumne italià que només està un any així, aleshores ell de lo que és Vila-real, pues, l'experiència que té tampoc és molt gran. I tinc 2 alumnes que no són de Vila-real, una és d'Onda i l'altra és de Nules. Aleshores era un poc com anem a parlar del nostre poble, però de quin poble parlem? I va estar molt bé perquè van començar a parlar, en el núvol de paraules van començar a eixir paraules totes relacionades amb el que és la tradició, la llengua, i a partir d'ahir han fet una cançó amb tot això, no? És un poc la tradició musical, la tradició gastronòmica, la tradició, els balls tradicionals, i la cançó va d'això. El títol de la cançó és Tots família som, i és veure un poc tot el que ells tenien en comú. Està molt guai. Jo crec, de fet, si tingueren que fer un núvol de paraules sobre totes les creacions que he anat veient i que ho he anat penjant, sempre els trending topics, les més utilitzades i repetides, són la tradició i com la unió, la festa i després la nostàlgia i la enyorança. N'hi ha molta també d'enyorar i de nostàlgia. Això jo crec que són com els tres pilars que n'hi ha ahí. Després hi ha altres coses que se n'hissen d'ahí, però que guai. Després, Nules. N'hi ha una cançó així en Nules, de Carmen, que no sé qui és Carmen, però mare meua. No sé, Claudi, si vols comentar alguna cosa, però no sé si... Jo primer, com ha fet un po Maria, també tinc un poc de dificultat perquè ho estic fent en un segon i en aquest segon estic preparant el concert de Nadal, un grupet que vea com sona l'ESO i l'altre el Tuque, i la veritat que vaig un poquet loco, m'està superant. Entonces, no tinc temps i he intentat, la veritat, de seguir les pautes que mos donares, però ja te vaig presentar dos. Una en caràcter festiu, un poquet infantil, la veritat prou infantil, com si ho hagueren fet de primària, bueno, ho farem per grups i després ho juntarem en una cançó, en les seues parts. Però, per altra banda, esta xiqueta va presentar aquesta cançó. La vaig ensenyar al Departament d'Orientació perquè és com una crida d'atenció, és una xiqueta que, així entre nosaltres, que té els seus patiments personals, les seues ansietats, les seues pors molt fortes, i era com una crida d'atenció. Entonces, veia una cançó brutal, no sé el teu parer, per a fer un rap, per a fer algo, i la vaig deixar ahir, li vaig felicitar, però sí que li vaig explicar que anàvem a buscar algun poquet més festiu i ho va comprendre, no? És una xiqueta molt madura, però que té
I En sí realitat, que jo veia això com un crit d'eixir d'una escapatòria, no? I la vaig felicitar. En Nules tenim el Blu, que també va ser exalumne d'aquells moments, quan tu estaves per l'institut, que em recordava perquè en 15 anys ella escrivia i ella ara té la carrera de dret, no sé què històries fa, però l'escriure era com una vàlvula d'escape que tenia ell i m'ha recordat una miqueta això. per a donar un poc de context, és una cançó que se diu Societat tancada i que parla bàsicament de que la gent no t'observa i que la gent que sentir-se invisible un poc d'alguna manera i és com una crida... I està molt interessant el pont després, no sé si va ser un poc incitat per tu a que ficara ahí en el Jo pont. la vaig animar a que escriguera el que portara dins. Ella se va desmarcar de tot el grup perquè li costa molt tot, li costa molt relacionar-se. És un èxit que vinga a la trobada, un èxit molt gran perquè a nivell social té molts problemes i la vaig animar a que escriguera el que tinguera dins, però ho va fer completament. Així com els altres ho han fet entre tots, tota la classe, començaren per grups, i entre tots fèrem una cançó un poquet infantil, ella va fer tota sola. No li vaig Pues dir absolutament res. és molt brutal perquè la cançó en general és bastant trista. De fet, jo més que un ram me la imaginava com una espècie de balada, una cançó trista, però sí que és de veres que en el pont és un pont de reafirmació, de així estic jo i de vaig a superar això. Per tant, si ho ha fet ella sola i ese pont també l'ha escrit a tope, superguai. Però, ostres, crec que és una idea guai. Sí que és de veres que el departament d'orientació i tot això, pues, intentar, ostres, agafar això i intentar gestionar-lo d'alguna manera, però no sé jo si canviaria i que fer una cançó més alegre, perquè en realitat la cançó al pont ja li pega la volta a tot el que ha dit abans. Entonces, a lo millor poder escriure una tornada final amb la idea del pont i pegant-li ella la volta a tots els versos anteriors del principi i que dins de la mateixa cançó n'hi hagi un procés evolutiu i siga una pròpia història, però que comence com l'ha començat i que l'acabe de la manera que en el pont ha escrit, perquè és brutal. És una cançó superincreïble. Pues sí que ho diré, sí que li ho proposaré, d'agafar el que ha fet, que la vaig felicitar i ho han parlat, i que poguera acabar pegant-li la volta. Estaria És molt que, de guai. fet, ja, ese pegar-li la volta ja està en el pont. Entonces, per dir-ho d'alguna manera així visual, el faro de luz, ese foco, està ja en el pont. Entonces, si el pont l'agafem com la espurna, la llanterneta que comença a il·luminar i que puga il·luminar tota la tornada final i escriure una nova tornada o un outro diferent, podria estar guai. Però, vamos, és molt guai perquè és un tema que no s'ha repetit en cap altre grup ni en cap altra proposta de sentir-se al teu poble però no sentir-se tu i sentir-te que en realitat no tens res en comú en la gent que t'està envoltant. I esto és molt potent. O sea que... Bravo. Després no sé si n'hi ha gent... Jo voy a lanzar las ideas que tengo. Del Ribalta per així... Jo et dic. És que se m'ha oblidat pujar tot Igual el tens que han coses fet. que no... O sigui, Vale, no vale. és la tesi, però sí que n'hi ha avanços, eh? Els estava intentant ficar ara, però no tinc espai. No me deixa modificar res. Vale, no te preocupes. M'ha molat molt la de l'equilibri entre silenci i festa. Esta és mi top 1 de momento. No? Està guai el que està fent aquest grup. Està guai. És que tots en general, la gent que ha apostat per la festa ha tirat per la festa a saco, però buscar com aquest equilibri o fins i tot contrast entre el silenci i la festa és que en realitat és el que passa, no? Perquè la festa igual és una setmana o 2 a l'any, però la resta de l'any del poble és una altra cosa. Entonces, bravo, molt guai. Pues si ho pots pujar, perfecte, així na miraré i fantàstic. De Vilafranca. Així sí que al final primer de batxillerat s'ha unit i farà una cançó, que he vist les propostes. M'he imaginat que les diferents propostes dels quadres, cada una era d'un grup per a intentar fer una en comú. Esto ha sido mi imaginación. Sí, no lo poquet que se podia salvar de cada un dels grups, perquè m'ha passat també un poc com la companya. Uns venen de Fortanet, els altres de Cantabella, els altres de l'Anglesola, els altres de Vilafranca, els altres de Castellfort, i també tenia ahí un poc de mescla.
i finalment cada un va rescatar com unes frases que semblaven un poc més i no li vam donar forma ni res, ho vam deixar i ja mos va acabar el termini. Ja ho reprendrem. Bueno, no passa res, a poc. I després, dels de segon, la de la veu del nostre poble me pareix increïble. O sea, és un altre d'aquests temes que d'alguna manera parla dels orígens, no? de saber d'on venim i poder posar-li veu i lletra i música a qui som i a persones que potser no han tingut aquesta veu ni aquesta oportunitat. O sea, xapó, me pareix molt guai. Totes són molt xules. El que passa és que per destacar alguna coseta o intentar dir pues això, la veu del nostre poble. És molt guai perquè tu veus el títol i dius la veu del nostre poble, però no t'imagines de què va la lletra. I quan llegeixes realment la lletra és molt guai. Donant context una altra vegada és això, no? Si vols dir-ho tu, Sara, i comentar... No, arrels, tradicions, un poc tot això, sí, bàsicament. Pues estupendo. Després de Cabanes no està Jorge, veritat? Vale, no passa res. Però ha sigut molt curiós en Cabanes perquè han fet 3 grups en 3 tesis diferents, però pràcticament podrien ser la mateixa història en diferents punts. No és que hagin fet... No estan contant el mateix, però podrien estar parlant d'una història única, perquè un grup ha triat una tesi sobre els diferents tipus d'amor que trobes en un poble, un altre grup ha triat una tesi sobre que en un poble no se poden tindre secrets, sí? I l'altre en una parella que s'enamora i comença a cantar en mitad de la plaça del poble. Entonces, és com... Estas 3 cosas podrían ser una película una detrás de la otra. I és molt guai. Vale, simplement això, comentar sobre la fase 1 que seguim en marxa, que qualsevol cosa que se vos ocorris, que anem penjant, anem parlant. I això. Respecte a la fase 2, respecte al dia d'avui, prometo no ser molt llarg, ja ho he dit diverses vegades. No espereu avui la recepta y los pasos igual que el altre día. El proceso creativo ha hecho pop, como las Pringles, y ya está en marcha. Y lo que avui faré serà compartir una espècie de propostes, de recursos, d'exercicis, activitats, jocs, etc., que mos servisquen per a posar-li música a la lletra que a poc anem creant. Però no serà una recepta per a posar-li música a la lletra que anem creat. El primer que farem serà averiguar una progressió harmònica de no sé què i no sé quantos. I després farem no sé què. No anem a fer això, val? Perquè moltes coses que he vist també i que he anat un poc fullejant per el Drive, ja fins i tot algunes tenien idees de música. N'hi ha moltes lletres de cançons i coses que han llegint que diuen al principi sonarà una caixa o després sonarà un no sé què o després n'hi ha com moltes coses que ja tenen com la música quasi que se l'estan imaginant al mateix que escriuen la lletra. Per tant, tenint en compte que aquesta fase és la de la música, anem a posar-li música a la lletra que hem fet, però no anem a seguir uns passos concrets, sinó que cada grup, a través dels jocs i les propostes que vos proposaré, doncs anirem trobant esa música. No se trata de, así, siguent un poc poètic, no és tant crear la música, sinó trobar-la, no? Encontrar-la dins de la lletra que ja tenim. Cada lletra té una música ja i simplement n'hi haurà que encontrar-la. Aspectes previs, que esto me va agradar molt de l'altre dia i voy a repetir-lo. Vos recordé que si voleu agafar notes per si dicen coses avui que no les he posat en el PDF, pues també estarà bé. Tot està bé, estamos creando, todo perfecto. Després he posat una frase ahí que en valencià la traducció no és la millor del món, però ara vos explicaré el per què. La frase que he posat en un dels aspectes previs és que no hi ha males notes. En realitat, hauríem de dir que no hi ha notes equivocades o no hi ha notes errònies, una cosa així, per a que m'entengueu. Però he posat no hi ha males notes perquè això ve d'una metodologia que se diu Music for People. Per a parlar d'avui, per la sessió d'avui, les coses o els 3, diguem, metodologies que utilitzarem o que m'he inspirat i he après jo per aportar-vos exercicis i propostes són Music for People, que és una proposta que parla... És molt guai, si no parla de la improvisació i de la musicalització i del
expressar-te a través de la música. Està molt relacionada també amb la musicoteràpia, hi ha mil històries, és molt guai. L'altre és Musical Future, seguimos en el que vam dir l'altre dia de creació de cançons. I l'altre és els Circle Songs de Bobby McFerrin. Vale, estas son un poc les tres coses. Es guay porque he tingut oportunitat d'estudiar amb gent que està cerca de todas estas metodologías y entonces, pues, si puc ajudar-vos en algo, jo què sé, proposar-vos algo. Moltes coses segurament ja les coneixereu, però, bueno, la que no, pues no. No hi ha males notes, they are not wrong notes. En anglès ve a dir que, en realitat, totes les notes són vàlides, igual que, tornant-nos a posar poètics, totes les persones són diferents i són vàlides i simplement hi ha que encontrar esta nota, en quin aspecte va. Pot ser siga una nota que siga dissonant i soni molt junta, pot ser una nota que siga molt alta i separada una de l'altra, però la idea és que no hi ha notes equivocades. En aquest procés anem a tocar i anem a buscar quines notes estan i anem a provar i anem a experimentar. Escoltar, tocar, compondre, improvisar, tots els elements estaran al mateix temps passant. Fomentarem també o intentarem fomentar en esta fase la interacció entre els grups de treball. Si n'hi ha un grup, pues, és un grup i ja està. Si n'hi ha diversos, intentar tindre altres punts de vista, intentar aportar feedback. Si ara estan de moment treballant, no sé com ho he fet, però si de cas, per separat i cadascú està a la seua, en el moment de fer la música pot ser interessant que uns escolten a altres, que a l'hora de composar música estiguen fent-ho al mateix temps, o sigui, intentar que els grups de treball estiguen ahí connectats. Al mateix temps, les propostes que d'ací uns pocs minuts llançaré a l'aire o a la nube se poden fer tant en els grups psicoteis de treball com en tota la classe. De fet, n'hi ha moltes que són per a tota la classe, fins i tot com si volguéreu oblidar-se que esteu fent cançons i simplement començar a tocar i a fer música per a que això després els inspire per a crear la música de la seva cançó, trobar-la. Que si no, no tiene sentido lo que he dicho antes. Sí, per a trobar la música de la seva cançó. Efectivament, per a aquesta fase necessitarem instruments musicals. N'hi ha moltes propostes que se poden fer amb la veu, amb percussió corporal, però ja que estem en el tuque i ja que l'ukelele estarà por ahí, necessitarem instruments musicals, siga ukelele, siga instrumental orff, siga piano, bateria, cajón, lo que siga, instruments de tota percussió. Encontrar cada grup com una sèrie un pack d'instruments musicals que ens pugui servir per a fer les propostes serà interessant. Què volem que la música transmeta o transmetal, de repente? És una pregunta interessant que ens podrem fer, perquè de vegades la música pot expressar exactament o literalment el contrari de lo que està dient la cançó. Quantes vegades hi ha una cançó que la lletra és molt trista i la música sona alegre i sona totalment. Per tant, plantejar-nos què volem transmetre és un dels pilars abans de posar-nos a fer res. Sobretot per si volem que la música reforci la idea que hem escrit a la lletra o volem que en algun moment ho trenque o volem que... Això. Saber que la música és un element expressiu més, a part de la lletra. El silenci és el teu amic. Esta frase me feia molta il·lusió escriure-la ahí. Perquè de sobte tocarem i la cançó se plenarà, però el silenci és el teu amic. Per favor, recordem respirar i que moltes vegades una pausa reforça la idea que vindrà després. Sin ir más lejos, en el Despacito, una de les coses que van fer el clic en Despacito, i jo sé que el primer dia Ave Maria, el segon dia Despacito, en fi, ja m'aneu coneixent, però una de les coses que va ser clau per al Despacito és que n'hi ha un moment en el que el clic i el metrònomo se trenca per a literalment fer sí, i n'hi ha una pausa. I no és un silenci com a tal, però literalment amb la melodia està expressant el que diu la lletra de la cançó. En fi. I l'altre aspecte previ interessant, que no vaig a comentar avui perquè sou grandíssimes persones i profes i sou boníssimes en el vostre treball, 100%, és que haurem d'interioritzar molt bé els conceptes de ritme, melodia i harmonia. No vaig a explicar-los avui. Si algú t'interessa o algú, no sé,
me pot escriure per correu i jo li puc llançar propostes. D'alguna manera, les propostes d'avui estan relacionades amb aquests conceptes. No les he classificat perquè he volgut que sigui més flow, però a mesura que anem descobrint-les o que aneu treballant-les, se donareu compte de que una està més enfocada al ritme, l'altra està més enfocada a la melodia o a l'harmonia o a dos coses juntes o als tres elements a la vegada. Però crec que és necessari i és interessant que parlem d'aixòs tres elements, del ritme, de l'harmonia i de la melodia. Una vegada, parèntesis, vaig tenir un debat amb una profe de història de la música que ens parlava de que la música, per exemple, a Àfrica, era quasi sempre ritme i que quan escoltaves un ritme, però clar, jo vinc de la percussió i per a mi escoltar un djembe tocar és supermelòdic, a pesar de que siga només ritme, no? Simplement comento això per la idea de que sí, que puc associar l'ukelele a l'harmonia o inclús a la melodia, però també té ritme. O que unes palmes poden ser molt melòdiques. O que simplement aquesta idea de llançar-la, deixar aquí el mic drop i treballar amb la idea de trencar aquesta estructura, de que el ritme... Sí, el ritme pot ser la bateria, però el ritme també pot ser un riff de guitarra i que el riff de guitarra siga superrítmic i que això ens crea la resta de cançó. En fi, aspectes previs com a tal. Després, destacar que els dossiers 1 i 2 d'ukelele, que estan en el banc de recursos del Tuque, a la part del final dels dossiers n'hi ha unes parts increïbles amb idees de progressions harmòniques que són molt xules, que als propis dossiers també teniu explicats els tipus de rasgueig, els puntejos, n'hi ha mil idees i mil recursos que se poden gastar. No ho vaig a treballar avui perquè estan ahí ja i si esteu tocant totes les cançons del Tuque amb l'ukelele, de forma natural ja heu treballat diferents tipus de rasgueig. Simplement ho comente perquè a les bases del Tuque Compounds posa que ha d'haver mínim 2 tipus de rasgueig diferents. Per això, un pot ser run i l'altre pot ser un calipso bàsic o el que siga. Simplement comentar-lo, que ahí ho teniu. A part d'això, vos penjaré també al Drive, tot i que està a internet i ho podeu trobar molt fàcilment, però us ho penjaré al Drive, una guia d'acords de Jaime Altozano que va fer fa un temps, que està por ahí online i és molt xula, quan va anar d'invitado a Operación Triunfo 2017. Li van demanar que faci una xerrada para Amaya, Aitana y toda esta gente de aquella época, com si fuera... Per mi va ser ahir, en realitat. I va fer una guia molt guai. En certs aspectes n'hi ha moltes que estan ja en els dossiers d'ukelele. Lo interessant de la guia de Jaime és que t'explica d'alguna manera quin color, quin caràcter té cada progressió harmònica. De tal manera que si jo vull trobar una progressió harmònica alegre per a aquesta cançó, pues, en la guia vaig directament a progressió harmònica alegre. O si vull trobar... O te posa exemples, te diu, pues mira, esta dels Beatles sona igual que esta, o esta de tal. I n'hi ha exemples que també no tenen per què ser els Beatles. N'hi ha exemples com molt actuals i molt moderns que segurament l'alumnat coneixerà més que nosaltres. Vos penjaré aquest PDF. El podeu trobar a internet fàcil, però vos el fique perquè siga més còmode. I després també... Un moment, voy a connectar, que si no se me va la bateria aquí de l'este. Vale. I després també saber que a YouTube hi ha moltes bases musicals que, de fet, quan jo tinc un grup d'alumnes que no té ni idea de tocar instruments o no vol o el que siga, al final acabem treballant amb bases instrumentals de YouTube. Buscant a YouTube, en anglès, per exemple, la paraula backing o les paraules backing track, t'apareixen bases musicals de tots els tipus, estils, tonalitats, tempos que te pugues imaginar. Vosaltres podeu fer la prova de posar backing track rock happy en YouTube i vos apareixeran tropecientos vídeos que podem utilitzar per a algunes de les propostes que ara direm o per a directament agafar la nostra cançó i fer-la amb un backing track i després intentar imitar amb els instruments el que aquest backing track de YouTube ha fet.
Simplement això, saber que a YouTube està ple de vídeos i d'idees musicals que podem utilitzar més enllà de apps i mil històries que podríem així encetar abrir la caja de Pandora i posar-nos a totes les opcions, intel·ligències artificials, etcètera, que tenim de recursos. Però bueno, en aquestes tres cosetes, Jaime Altozano, els dossiers del Tuque superguais i els vídeos de YouTube, jo crec que en això tirarem i superbien. Dicho esto, propostes d'exercicis que les explicaré de manera parlada, però intenteu imaginar-se-les en el vostre cap, en els vostres alumnes, ¿vale? Encara serà difícil, però lo intentaremos. Propuesta número 1. Repito, esto después estará en PDF, ¿vale? O sea, simplement però sí en coses. A la proposta 1 l'he anomenat loop creatiu. Bàsicament, la disposició jo he posat que és en cercle, però se podria fer de qualsevol manera. Una persona comença amb una idea, pot ser de ritme, de melodia, de veu, percussió corporal, instruments, el que siga. Idea senzilla que puga ser repetida en bucle. De fet, els meus alumnes a aquest joc li diuen Incredibox, per l'Incredibox de l'aplicació Incredibox, que si no coneixeu també la podeu buscar por ahí. I bàsicament, cada persona és un ninotet, entre cometes, de l'Incredibox, proposa una idea, l'altra persona se li va sumant i així fins que tot el món ha proposat la idea i estem en una canció en bucle, en loop, creativa i a veure què és el que passa. Lo interessant d'aquest exercici és poder escoltar les idees de la resta i poder saber que el que tu has fet i en principi està totalment desconnectat i aïllat, de sobte té més sentit amb aquesta idea d'aquella persona, amb l'altra idea. Quasi totes les propostes seran en aquest aspecte com, o moltes, improvisades, de manera que se poden gravar, perquè igual surt una idea de melodia, d'harmonia, de ritme, interessant, fent aquests exercicis i després, escoltant la gravació, aprofitem aquesta melodia per a la nostra cançó o alguna de les coses que estiguen passant. Número 2. I esto literalment és de Bobby McFerrin, dels Circle Songs, de les cançons circulars de Bobby, i com improvisen en un cercle de veus. Bàsicament, la idea és la mateixa de l'exercici anterior, del loop, un cercle de persones en el que una persona proposa una idea. En aquest cas, pot ser amb la veu, pot ser amb instruments. Bobby ho fa només amb la veu, però en realitat estem creant, per tant, pot ser el que siga. Simplement és una miqueta més acotat, ¿vale? N'hi ha com més normes. La primera persona decideix la pulsació i el tempo. Per tant, qui vulgui començar a crear en el cercle, marca aquesta pulsació i crea un ostinat. És una espècie de bucle senzill. La idea és deixar molt d'espai. Tum. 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 Esto podría ser, ¿vale? No comenzar a fer primera, perquè se m'oblidarà i no serà sempre igual, no tindré temps per respirar i al cap d'un minut, quan encara n'hi haga gent que encara no ha cantat, estaré reventadíssim i supercansat. A poc se va afegint la resta del grup. L'única cosa és que quan una persona s'afegís, només té 3 possibilitats. I esto és palabra de Bobby McFerrin. Te adoramos, oh senyor. Vale. Les 3 possibilitats són o imitar i copiar una de les idees que ja estan sonant, o armonitzar, y aquí viene un tema un poco más complejo, pero bueno, buena suerte, alguna de les idees que ja estan sonant, és a dir, jo escolto una melodia que ha fet un company o una companya i cante una nota que pugui quedar bé amb aquesta melodia que està sonant, o afegir una nova idea, i esto és el mateix d'antes, crear una idea diferent, o copie. Si avui la meva capacitat creativa està en -3, doncs veig una idea que m'està agradant i m'uno a ella per a fer-la més forta i que el volum puja. O harmonitze, o invente i afegisc una altra idea. Aquestes són les 3 claves en un cercle de cançons de Bobby. Propuesta 2. Tercera idea, hits. I este és un dels meus jocs preferits. Jo no coneixia ningú que el fera. Quan el vaig començar a fer, suposo que serà una
una derivació de totes les idees que he anat fent en mi vida i que m'ha portat a fer este xoc, que al final he anomenat HITS, H-I-T-S, i que s'ha convertit en literalment un xoc, una forma de jugar. Està pensat per a gran grup, però se pot fer de mil maneres. Sempre hi ha una persona que d'alguna manera està facilitant l'activitat, pot ser un alumne o pot ser, en aquest cas jo crec que el més senzill seria que fora profe, d'alguna manera està com gestionant com fluirà tot. Igual que abans, la primera persona comença i fa un obstinat senzill. A partir d'ahí, la resta de persones afegeixen i creen el seu element en bucle, repetitiu, amb instruments, sense, amb veu, percussió corporal, el que siga. Importantíssim en este joc ser capaços de fer-lo meu i baixar el volum per escoltar tots els elements que sonen. En la resta de propostes estem creant i estem fent, però per a jugar a hits és imprescindible que jo puga fer-lo meu mentre escolte una altra cosa. Per tant, la senzillesa de lo que faig ha de ser necessària per a que puga fer aquestes dues coses a la vegada. Cantar, tocar, fer algo i rebre la informació de tots els membres del grup que estiguen aportant. I el tema viene ara, per això és un xoc i per això s'anomena hits. Quan tot el món estiga sonant, cada persona del cercle decidís fa tres coses a la vegada. Fer lo seu, escoltar i decidir quin és el hit que més se li està quedant dins del cap. És a dir, de totes les coses que estan sonant, idees, ritmes, melodies, harmonies, tot el que està passant, quina és la idea que jo, com a persona que està participant dins d'aquest cercle, portant la meva proposta, què és el que estic escoltant que realment se m'ha clavat aquí en el cap? Potser siga una idea super estrambòtica i per això mateixa se m'està ficant dins del cap. Potser siga la idea de la persona que tinc al costat, perquè la tinc al costat i l'estic sentint més. Però la idea és que cadascú faça el seu, escolte la resta i siga capaç de descobrir quin és el seu hit. Perquè quan la persona que facilita, que en aquest cas, en un principi, jo vos proposaria que fora el profe, però tot és possible, quan esta persona marca un 1, 2, 3 ja, o 5, 6, 7 i, o preparado, listos ya, o lo que siga, mentre la música continua sonant, cada persona passa a copiar el seu hit. De tal manera que en lloc de tindre, imagineu-vos un cercle de 10 persones, 10 propostes diferents, de sobte algunes estem destil·lant, estem filtrant. Algunes de les 10 propostes van a caure i algunes se van a quedar. Profe, si jo pense que el meu, que estic fent jo, és el hit, puc repetir-lo? Sí, aquesta pregunta ocorrirà. La resposta sí, és un joc en el que estem jugant. A partir d'aquest moment, quan ja n'hi ha més idees reduïdes, repetim el procés amb les idees que queden. Si al principi n'hi havia 10 i ara n'hi ha 5, d'aquestes 5, quin és el hit? I la persona que facilita torna a fer el 1, 2, 3 o la senyal que siga per a tornar d'aquestes 5 a quedar-nos. Pot ser que encara queden les 5. Pot ser que de sobte passem a tindre una només. Pot ser que n'hi haguen 2. La idea és repetir el procés fins a tindre més o menys un número d'idees i de propostes i de creacions que siguen una o dos i buscar-li un final. A mesura que jugues, l'objectiu és competitiu. Jo puc jugar a fluir o puc jugar a guanyar i que la gent se quede con mi hit. Cadascú pot elegir com jugar este joc. És a dir, si jo veig una partida de hits, aquí ja en modo partida, esto me estic imaginant que en el Tuque, en la trobada, anem a jugar aquí a hits mágico con todo el mundo a la vez, esto sería increíble. Però si jo veig una partida de hits que està bastant neutra i de sobte faig un so que destaca entre tots, tinc moltes oportunitats. Uns alumnes meus de fa molt de temps van comparar això amb el mode en el que consumim la música avui en dia, no? I d'ahir, de fet, va néixer un projecte que van fer que seria el projecte dels 5 segons, perquè en realitat, per a fer un hit, i aquesta és una de les coses que podeu anar més enllà de la proposta, n'hi ha molts factors a tindre en compte. La senzillesa,
per a que la gent que t'escolta pugui copiar-lo. Si jo faig això, pot ser superxulo, però si la gent no ho sap repetir, mai serà un hit. El joc del compàs en el que està sonant. Si tot el món està tocant tun, tun, tan, tun, tun, tan, tun, tun, tan, i jo el fique la meva nota o la meva aportació en una part en la que no està sonant res, serà més senzill. N'hi ha com moltes cosetes que se poden anar buscant i a mesura que jugues pots anar trobant per tal de crear el hit i que pugues jugar a intentar que cada dia el teu siga el hit o simplement fluir i deixar-te llevar, ¿vale? Simplement, esta és la idea. Un procés en el que estem creant i que pot ser de 1000 formes. És a dir, podem fer un hit avui que siga amb instrumental orf i que cadascú té el seu instrument i avui la idea és hits amb orf. O podem fer un hit que siga amb percussió corporal, només. O un hit que siga només veu. O un hit que siga només paraules. I s'han dit paraules. Coca-Cola. Coca-Cola. O un hit que siga 1000 idees. Amb este joc se pot anar molt, molt, molt més enllà. No sé, esto no lo había pensado, pero me está viniendo a la cabeza de si estem treballant avui parlar del ritme o de l'harmonia o de la melodia, podem fer un hit només amb ritme o podem fer un hit amb sons amb la boca que no siguen paraules. 1000 opcions, ¿vale? Simplement la idea de anar destilant, tot i que en el fons el jugar és el que està aquí per a que no vegeu que el que a mi m'interessa d'este joc és que pugues fer alguna cosa al mateix temps que escoltes alguna cosa i al mateix temps que decidisses quina de totes les melodies que estan sonant és la que més t'agrada. ¿Vale? El joc està ahí. Lo interessant és que estàs fent i estàs escoltant. I esta idea és molt guai. ¿Vale? Pues eso. Disfrazar las cosas para que... Ya, ¿qué os vaig a contar? Següent idea, la quarta. No és una activitat ni un exercici com a tal, sinó és una proposta que en este cas és del Music for People també, a l'hora d'improvisar i de ser o tindre l'habilitat de dir vaig a tocar, o és que ara no sé què fer, o ara no sé què cantar. Agafant la frase de tota la vida del professorat, que si heu tingut els mateixos que jo, probablement vos han dit si saps cantar o saps tocar-ho, ¿vale? Esta típica frase de si ho pots cantar o pots tocar. Esta quarta idea se diu canta el que toques i toca el que cantes. És a dir, repetimos para YouTube. És a dir, pam, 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 pam. ¿Se escolta el piano? Más o menos. Sí, no sé. Chan, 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 chan. Oh, tun, chac, cutun, chac. Buscar sempre esta idea de fer-ho amb la veu i fer-ho amb un instrument. Fins i tot al punt de estem creant la música per a la nostra cançó i tenim un grup que està cantant la lletra i un grup que està cantant els instruments. I en aquest moment no sabem com sonarà ni com buscarem les notes que estem cantant amb la veu. Però si les sabem cantar, després les tocarem. I moltes vegades, i passarà, cantem en una tonalitat que en l'ukelele nos moriríamos al tocar-la o posaríem 4 selletes per a poder. Però, si ho podem cantar, ho tindrem més fàcil que después si viene de la nada y viene con esta inspiración mágica como el Ave María. Cantar el que toques, tocar el que cantes. 5. Estoy en una cosa que m'agrada molt esto de enumerar las cosas, ¿eh? El últim dia ja vaig fer i esto... En fin, soy así. El 5 li he dit el ritme mana, ¿vale? I per al ritme mana la idea és inventar-se un ritme que siga senzill. Interioritzar el ritme i jugar molt amb este ritme, treballar-lo de 1000 formes i que este ritme que ens acabem d'inventar, que pot ser tun, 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 tun. Sobre este ritme, una vegada hem jugat i l'hem transformat i l'hem fet de 1000 maneres, juguem amb la veu, creant melodies senzilles. Per a jugar amb la veu n'hi ha 1000 maneres. Jo faig un joc que no l'he posat perquè me pareixia com molt absurd, però esto es para los de YouTube y los que esteu així.
Perquè normalment sempre el faig en la fase 1. El que passa és que en la fase 1 no el vaig dir perquè no volia ficar res de música, però lo lanzo ahora, que és el de cantar l'esmorzar. I cantar l'esmorzar és algo que en teoria, si se'n recorden de lo que han esmorzat ese dia, podran fer. I jo me passeig per l'aula amb una roda harmònica. No sé, voy a coger una más fácil. Y en ese momento improviso. Hola, ¿cómo estás? Vull preguntar-te què has esmorzat. Podries contestar-me? Freestyle. Un got de llet amb galetes y un suc de taronja. No lo sé. Vale. Una vez más. Así está la memoria automática y lo que hem esmorzat. Que això mos ho sabem. No és una lletra increïblement difícil, ni és algo que hem de pensar, és lo que acabem d'esmorzar. Però així darrere está la capacitat innata d'inventar-te una melodia amb el que acabes d'esmorzar. Entonces, si després li lleves aquesta frase i fas lo mateix amb una vocal o amb una cosa, ja estàs creant una melodia. Estàs melodizando esto. Jugar amb la veu creant diferents melodies en esta del ritme. Amb el ritme, una vegada hem jugat, potser trobem una melodia que ens agrada. Es un poco eso que tú me das, me estoy dando cuenta ahora. Vale, voy a sanarme un poco de eso que tú me das. Enric, es que claro, tú cantas una melodía y después te pones a tocar al piano y después le buscas unos acordes, pero yo estoy aquí en mi clase, me fiqué al piano y como te toco el cumpleaños feliz. No hay malas notas. Esto es lo que me diría Mary Nish, mi profe de Music for People, americana from the US. No hay malas notas. Evidentemente, amb la pràctica trobareu una armonia més fàcil, més difícil, el que siga. Però jo puc cantar una cosa i que l'acompanyament que li estiga ficant harmònicament siga una novena, una sèptima, un no sé quantos, o inclús una segona. Pues claro que hay acordes sus dos. En esto tenim així a Masters and Commanders de la improvisació i segurament mos podran ajudar molt més. Però la idea és partir del ritme, el ritme mana, i sempre que partim d'una cosa o agafem una idea, busquem fer-lo de 1000 formes diferents. És a dir, podem portar-nos a un ritme molt rock, doncs després anem a un reggae, o intentem portar-lo cap a un ritme ternari. Jo què sé, intentem sempre buscar 1000 maneres de fer-lo, que crec que és un poc la nostra feina, no? Perquè si moltes vegades l'abanico musical que escoltem és molt paregut i entonces sempre acabarem fent el mateix. Però si busquem ficar-li, jo què sé, un 5x4 a un ritme super raro i a veure què és el que ocorre, també pot ser interessant. Partir del ritme, treballar amb melodia a veure què sale, quedar-nos amb una melodia i intentar harmonitzar aquesta melodia amb un instrument o un altre i tindre els 3 elements. En aquest cas, començant pel ritme, després melodia i finalment harmonia. Número 6. Una sola nota. Inspirado en la samba de una nota so, de la samba de una sola nota. La idea és que cadascú agafa un instrument, també pot ser amb la veu, però en aquest cas pot ser interessant un instrument, i elegís només una nota. I creem una improvisació
on només podem utilitzar una nota de l'ukelele, del xilòfon, de la veu, de lo que siga, però només una nota. La idea d'esta proposta és donar-li un format estètic, algo artístic, que siga una creació, que tinga un inici, un desenvolupament i un final, però només utilitzant una nota. Una vegada més agafant aquesta idea de restringir moltíssim les coses que podem fer. Aquí està la nota i aquí detrás està tot el que anem a fer en aquesta nota. Vale? M'està agradant avui, de fet. Hola, què tal? Aquí detrás està la nota esa de ahí. ¿Vale? Perfecto. Una sola nota. Improvisació número 7, amb una vocal. En este cas, partirem de l'harmonia i escollirem, no sé parlar, una progressió harmònica de les tantes que trobem per ahí. Escollim una progressió harmònica i improvisarem amb una vocal. Abans hem partit del ritme, ara partim de l'harmonia. Ens familiaritzem amb l'harmonia, amb la progressió harmònica que triem, escollim una vocal i només podem fer servir aquesta vocal per a improvisar algo melòdicament. Lo mismo, intentar acotar i restringir molt les coses per a que puguen finalitzar-se d'ahí. Número 8. Solo break. Solo break. Además, en una exclamació ho he ficat perquè me veia ficar-li com solo break. Toma ja. Una vegada més, partim de l'harmonia i escollim una progressió harmònica de 4 compassos. N'hi ha moltíssimes progressions harmòniques de més de 4 compassos, de menys, de lo que siga, però anem a buscar una que siga 4 compassos. Poden ser de 2 i repetir-la 2 vegades, però bueno, buscar que la progressió harmònica tinga 4 compassos. La treballem musicalment, passant absolutament de la lletra, de la melodia i de tot. I treballem aquesta progressió harmònica per a tindre-la superbé tocada de 4 compassos. La toquem en bucle, afegint-li algun ritme que ens inspire. Puc agafar uno. Este ritme d'una negra per cada compàs pot estar bé, però podem agafar... afegir-li un ritme a aquesta harmonia que acabem de crear. Primer, averiguem les notes en ukelele, en xilòfons, en piano, en el que siga, en el teclat. Després li fiquem un ritme per a que realment els 4 compassos els estiguem sentint i estiguem en la pulsació. A partir d'aquest moment, substituïm el ritme del quart compàs per un colp a temps i silenci. Ejemplo. 1, 2, 3. Ok. I de forma ordenada, este quart compàs serà el que utilitzarem per a improvisar i per a ficar-li un solo o un break en aquest moment. La idea és la mateixa que estem fent tot el rato, en realitat. Intentar crear música, intentar traure la música de dins i d'on siga. En aquest cas, en una estructura harmònica que se repetís i en un temps molt curtet per a improvisar. No és fer en bucle una improvisació, ni és inventar-te una melodia amb una vocal, sinó que tu tens este compàs per a fer algo. I ese algo pot ser amb el ukelele o... I si algo pot ser sempre la mateixa persona i fer un treball individual, pot ser que si estem en un grup cada vegada tinga el moment de fer aquest solo break una persona del grup, podem fer els solo breaks per parelles, podem fer que el solo break siga de tot el món, a veure què és el que passa, en plan, ara tot el món. Lo interessant d'això és... M'ha gustat esto, en realitat, estic limpiant la càmera. Lo interessant d'això és que en la part de darrere n'hi ha una sensació de tempo, una sensació d'estar tocant al mateix temps
que esto és algo que després necessitarem per a tocar junts en grup i que suone bonic. I una sensació de comencem junts i parem junts. I tot això està darrere mentre tu estàs pensant en què és el que faràs en el pròxim solo break, perquè no tens ni idea i se t'han acabat les idees. Però lo interessant d'això és que tot el món està compartint aquesta música al mateix temps. Número 9. Futbolero. Tampoc sé jo molt de futbol, però futbolero. La idea del futbolero és agafar este ritme del futbolero, del chan, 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 per ser un ritme que en principi molta gent pot tindre interioritzat i pot conèixer, però se pot agafar qualsevol altre ritme, sea el de We Will Rock You o el que siga. La idea és, una altra vegada, partir del ritme i, en este cas, antes d'afegir la melodia, ficar-li una harmonia. Elegir una progressió harmònica i associar-la a este ritme, en este cas del futbolero. Como sea. La idea d'aquest exercici i d'aquesta proposta és intentar fer-la ja amb la nostra lletra, amb coses de la lletra que tinguem. És a dir, agafe 4 versos o la tornada, agafe este ritme i prove de cantar la meva tornada mentre estic amb una roda harmònica i amb un ritme en concret. La idea d'aquesta proposta és no pensar en el ritme. El ritme ja és el que és i el tenim interioritzat perquè és un ritme molt senzill i ens dediquem a buscar-li una harmonia guai per a la lletra que tenim. Esta idea és trobar l'harmonia perfecta per a cada part de la lletra. Amb un ritme que després igual no és el que serà, però simplement estem buscant-li aquest caràcter. Despertant a través d'un ritme molt senzill, una harmonia i provem de cantar. En este cas ja la lletra amb el ritme i tot esto. Número 10. Agafem un trosset de la lletra. Agafem instruments musicals i bona suerte. Esto se diu acompanyament improvisat. Podem tindre un grup de 3, de 4, de 5, de 10 persones. Una persona, com si cantara a l'esmorzar, canta la lletra, mentre les altres persones no hi ha notes males, acompanyen i busquen directament tocar per acompanyar esta lletra. A ver qué es lo que pasa. No podía acabar este PDF sin posar esta idea de locura absoluta de agafem un instrument, tenim la lletra, vamos a cantarla. I a ver qué es lo que pasa. Se inventem. Tenim la lletra ja, simplement és això. Número 11. Agafem una cançó que mos agrade. Pot ser una cançó sencera, pot ser un trosset, un estribillo, d'aquestes cançons que potser ja hem treballat a l'hora que estàvem escrivint la lletra. Agafem una cançó popular, agafem una cançó que m'agrade a mi, o el que siga. Treballem esta cançó sense lletra, només taralejant-la. En este cas no té lletra, no? Però na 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 na. Agafem la lletra i la tararetxem. Per a continuació, com si fuese esto, Tu cara me suena, el karaoke o una cosa d'estes, intentar fer la nostra lletra amb esta melodia de cançó que coneixem. En este cas, lo que estem fent és, lo que està detrás de la mano que todo lo ve, és que lo que hem interioritzat i lo que tenim ja dins és una melodia, no és un ritme com abans. La idea és que siga una cançó que coneguen molt bé, per a que la melodia se la sàpiguen superbé i que no estiguen pensant en si ara la melodia puja o la melodia baixa. L'èmfasi i l'atenció estiga en fer encaixar això en aquesta altra melodia. De 1000 pobles fem un cor contant històries amb cançons. Wow, wow. Tu que vens a la trobada
ballar música que t'agrada. Vale, será raro, será curioso, pero la idea es salirse de esta zona de confort. Como odio esa frase, pero bueno, es un poco això. Buscar-li la volta a una cançó, simplement per a veure que a lo millor el ritme que tu havies pensat en la cançó de sobte fas un altre perquè has de encaixar en esta altra cançó coneguda i t'agrada més. I a lo millor l'accentuació o fins i tot pots canviar paraules. Número 11. Lo mismo que en el... Perdó, 12. Lo mateix que en el 11, però en bases musicals que no coneguen. Cançons que no existisquen. En este cas, l'harmonia està, però ni el ritme ni la melodia. És a dir, busquem en internet, en YouTube, base musical trap electrónico, jo què sé. Sense que el grup o la persona que s'atrevisca a fer aquesta proposta conega esta base, comença a sonar. I ha de cantar la seva lletra encaixant en esta nova base. Se pot fer així o se pot repartir les bases i que tinguin un temps per a preparar-lo i després que amb aquestes bases busquen una proposta i elaboren un poc més. La idea és encaixar la lletra amb algo que no sabem lo que és, con lo desconocido. No estem creant, estem fent que encaixa, fent bolillos. No sé, sí. Estas són les propostes. Que no se mos oblide que estem trobant la música de les lletres que hem creat i que hem fet ahir. En la fase 3 vindrà com les boles de l'àrbol de Navidad. Així li ficarem això. Així pararem. Així de sobte un silenci. Que entre este instrument, que entre l'altre. Però ja des d'esta fase va anar creant-se. I la idea és anar trobant esta música. Totes les propostes són propostes que partixen un poc de la improvisació o que partixen de buscar perdre la por a tocar un instrument o a cantar algo que no saps lo que és. Perdre la por a inventar-te una melodia. Perdre la por a tot això. Una por que moltes vegades és meua i és nostra i és algo que aconseguirem en l'alumnat a veure què és el que ocorre. De totes maneres, estic convençut i sé que ocorrirà que s'inventaran altres xocs i que n'hi haurà altres propostes que se podran fer que aniran guai. Les podeu compartir i podeu... Ostres, doncs mira, és que vam començar fent el hits, però resulta que ara han dit que anem a fer un hits, però en els ulls tancats i escoltant de fons, jo què sé. I de sobte ha eixit una idea que no pensava que seria, o mira, vam començar fent el ritme este del solo break i a partir d'ahí la cançó s'ha convertit en això. I la cançó serà 3 compasses amb una harmonia i en el quart se para. Qui sap com va començar el a composar-se. Y de sobre toda la canción es eso, y ya está. La idea base es esta. Tindre 1000 recursos i 1000 formes per a potenciar aquesta instrumentalització i aquesta perdre la por i aquesta creativitat musical i que a partir d'ací, en cada sessió o cada 2 sessions o el que siga, n'hi ha un moment de, vale, jo te dono les ferramentes, els exercicis, els recursos per a que pugues crear, utilitza'ls per a posar-li música a la teva cançó. Però no te vaig a dir en cap moment quina harmonia ha de tindre la teva cançó, quina melodia li has de ficar, perquè això ho han de crear. Aleshores, el que jo faré serà facilitar-te un poc, donar-te les ferramentes per a dir-te, crea-lo tu, do it yourself, just do it, i tot esto. ¿Vale? A nivell materiales. Esta és la fase 2. No sé si està bé, suposo que sí. Vale, aquí està un poc explicat les propostes i pues això, el que hem anat parlant
Igual hay algunas cosas que no están, pero estarán aquí grabadas en el vídeo. Casi todo está en realidad. Esto es la guía de acordes de la que parlava abans, de Jaime Altozano, que també tindreu. Perdó. Aquí està com diferents opcions en el mateix orden, en diferent orden, en exemples entre parèntesis i entre corxetes de les cançons que utilitzen estos acords. Ascenso Happy, 1000 idees. Tristón, parece que va a arrancar y no. No tiene tensión y se puede mantener mucho tiempo. Sombrío, sad, dark, hopeful, folk. Es que a lo mejor la meva cançó és molt alegre, per tant vaig a buscar esto porque tiene más feeling y a ver si esto que tiene más feeling de aquí pues me sirve para la meva cançó. Al final de tot, bueno, teniu 1000 opcions. De fet, vos pot servir molt també per a vosaltres i per a intentar evolucionar o jugar i amb la vostra forma d'escriure o de treballar amb la música. Està fantàstic, està superben escrit, perquè en este cas Jaime el que va fer és pensar en un document per a un grup de persones que volien escriure cançons, però no totes tenien coneixements musicals. És a dir, alumnes d'Operació Triunfo. Per tant, així n'hi ha coses que estan explicades i que si coneixes ja prou de música diràs, ok, esto ya lo sé, en algunes que te podran ajudar, però n'hi ha coses que si no tens ni idea també te ajudaran i te podran servir. Evidentment, quan més background tingues, pues més sucre li podràs traure. Giros de color, idees modals, por irnos ya a tope, de ponernos a saco, idees molt tonals, sèries de quintes, idees harmòniques, i al final n'hi ha com una espècie de llegenda i de notes. Totes les progressions estan en do major o la menor per a que siga més senzill. Evidentment, si tu poses una cançó de les que te diu així i la intentes tocar en els acords que te posa ahí, pues segurament no encaixen perquè així està posat en do major. A l'hora nostra de treballar-lo en ukelele, pues ens interessa bastant i ens pareix molt guai, però se poden canviar i fer en qualsevol tonalitat. Tens un glossari de termes, d'acords i de coses harmòniques que te poden servir. Les lletretes, si no pone nada es mayor, M es menor. Es que está tot súper pormenorizado para que puedas utilizarlo. Y evidentemente donarles crédits a Jaime Altozano, que va a hacer esto en 2017 y que a día de hoy se utiliza moltíssim y conecta molta gent que está produciendo música y haciendo canciones y els seus coneixements musicals són el PDF de Jaime Altozano. I està guai. Després, per si no ho heu vist, però imagina que sí, al dossier del Tuca, que ara no el veig, així està. Teniu rodes harmòniques i teniu exemples també en el QR, o si és el número 2 en el iconito de YouTube, de 2 acords, de 3 acords i els diferents tipus de rasgueig. Esto es una currada increíble y es súper guay. Y pues eso. Así lo interesante de esta fulla y lo que més utilitzarem és que tenim el cifrat, la tablatura y la forma en la que podem agafar el ukelele y posarnos a tocar ya mismo. En la de Jaime Altozano està molt guai per a intentar-lo, però si tinc el ukelele i jo veig la menor a lo millor és molt fàcil, però dic, ostres, este acorde, com ho podria fer? Puc averiguar-me la vida i fer-lo sin problema, segur que ho aconseguiran, però esta és molt directa perquè tens ja la progressió i com se toca. Esta és un poc la idea. No sé què vos sembla, ja quan ho poseu en pràctica ja veureu què vos semblarà. Però la idea és esta. Tenint en compte que hem de fer la música i que l'objectiu és fer esta xicoteta gravació, maqueta, mentre cantem la lletra i toquem la música que estem creant. Se pot fer una fase inicial de quins instruments volem tocar, o se pot deixar l'elecció d'instruments per a més endavant i jugar i cantar i improvisar tots amb tots els instruments possibles i una vegada ja anem tinguent coses clares, pues vale dir-li, vale, pues tu a la bateria, 2 a l'ukelele i no sé què i no sé quantos. O
ukelele i veu, o piano i veu, o cajón flamenco i veu. I ja està. És que n'hi ha que fer ukelele perquè n'hi ha dos tipus de rasgueig. Es fas al principi i a partir d'ahí palmas y voz. ¿Te imaginas? En fin, bueno. Seguramente sería lo que faría yo. O sea, este tipo de salirte de la norma, ¿cómo era el Eduard de Bono, era el del pensamiento lateral? Sí, este sería yo haciendo estas cosas. Pero bueno, esa és la proposta. Vos penjaré, només pengem la trucada. Entraré al Drive i afegiré a cada carpeta els documents que vos he ensenyat. Comencem treballant-los i, que no se m'oblide, que això sí que ho tenia apuntat per a dir-lo, i si no se m'oblidarà, la fase 3, en realitat, serà connectar quan cada institut i cada centre o cada grup ja tinga avançada la seva proposta de cançó i jo l'haig escoltat. O sigui, la idea és que, a mesura que aneu tenint la proposta d'idea de cançó, feu una xicoteta gravació. Xicoteta gravació on s'escolta la lletra, melòdicament com està, i un acompanyament per a sentir-lo i fer una idea de com sona. Amb esta idea, jo me l'escolte, vemos com està ahí i després connectem en algun moment, en algun horari de principis de diciembre. He mirat el calendari perquè no sabia en quin dia estem. Per a intentar perfilar-la i anar donant-li forma. Si és a finals de diciembre, bien. Si és en enero, pues igual també. Perquè estem començant este procés i pues serà el que serà. Simplement ho dic per si ja n'hi ha algun grup o n'hi ha algun profe que és com, és que els meus van tirant molt i ja tenim moltes idees i a lo millor ja la setmana que ve ja tenim la música. Igual no, ¿vale? Però per si de cas, per si n'hi ha algú ahí ja que està a tope, podem començar ja a anar treballant la fase 3. No té per què ser fase 3 tal dia de no sé què, sinó si n'hi ha algú ja que està en marxa i vol fer-lo abans, genial. Si n'hi ha algú que s'ho deixarà per a més gener o per a més endavant, doncs també espectacular. El concepte és la flexibilitat de la fase 3. ¿Vale? Este és el tòpic. Per a que més o menys estiguem sabedores i sabedors d'esta idea de flexibilitat, de poder anar perfilant. Enric, nosaltres ja tenim la cançó, no fa falta fase 3, ja hem juntat la música amb la lletra i ja li hem donat forma i t'enviem ja i te ho gravem. Vos ho direm també, però bàsicament per a presentar les cançons una vegada tinguem ja totes les fases i s'ha acabat tot, no fa falta anar-se a un estudi de gravació o posar un micro en classe a cada instrument i a cada veu i no. Si tens un mòbil per a gravar l'àudio i un mòbil per a gravar el vídeo, qualitat que graven tots els mòbils avui en dia, que és 1080 o que graven molt bé, quasi tots, i si no segur que n'hi ha algun alumne o alguna alumna que tindrà un mòbil increïble i que podrà aportar-lo per a gravar ese dia. Si se puede, no sé. Però bueno, gravació bàsica i ja està, no fa falta sonoritzar ni fer algo super pro per a que se sent millor. I esta és la idea. Si teniu preguntes, no heu fet cas de lo de desmuchachar-vos i interrompir-me i me deixa parlant tot el rato, però bueno, no mos ho tindré en compte i ja està. Vaig a beure aigua. He de desmutejar-vos jo? A veure si és que el que ho estic fent mal sou jo. Ah, sí. Ara, Enric, m'escoltes? No. Sí. T'escolta. Sí, no? És que he ficat la maneta i no l'havia ficat mai. Ara. I què puc fer jo? Una cosa, m'ho recomanes, perquè jo, per exemple, quan ho vas fer en tu l'any passat, i m'ho vas dir, jo vas fer portar ja en esta fase, bueno, inclús en la primera, però portar ja una gravadora si no poden gastar el mòbil per a gravar, no? És a dir, tindre-la sempre disponible perquè en qualsevol moment pot eixir una melodia, ritme, qualsevol història. Vull dir que pugui ser bona. I és que depèn d'instituts, potser sé que pots gastar el mòbil, però en molts instituts com el nostre, per exemple, no el pots gastar. Jo anava a la gravadora, una tascam que tenim, i ho pugem tot, no? Vull dir, encara que siga una idea molt abstracta, no? Podríem dir, però que hi hagués una idea, la pugem al Drive igualment, no? Jo la pujaria al Drive igualment. Perquè mai saps, de fet, lo xulo dels processos creatius és que te porten a 1000 llocs
i després moltes vegades t'oblides dels jocs en els que has estat. I a lo millor un dia me passa molt, per exemple, quan faig el nananà. Igual al principi de fer el nananà i de començar a treballar en àudios, no sé qui ho vaig comentar, però tinc algunes idees de cançons i sona d'una manera. Després n'hi ha cançons que van caigant pel camí que desapareixen absolutament, però a lo millor en els últims dies de creació del nananà n'hi ha 3 temps d'un compàs en els que me fa falta un àudio d'una veu. I resulta que al principi del procés vaig descartar un àudio d'una veu que tinc apuntat ahí guardado en papelera de reciclaje para reciclarlo i és el que necessito just en aquest moment. Potser estem escrivint una cançó i el primer dia fem un exercici molt tonto en el que surt una idea d'una melodia que ens ha fet molta gràcia i s'ha convertit en el hit, i a lo millor aquesta idea d'aquesta melodia és la que d'ací un mes ens farà falta quan necessitem algo que ens porte cap a l'estribillo final i ens ajude. Recomanació, gravar-lo tot. Si voleu pujar-lo tot, per mi, espectacular. No sé quant d'espai tindreu en el drive, també us dic. Però, bueno, Lucía, 0, ya estoy viendo. Però simplement per l'alumnat, per tindre també i dir, mira, avui són les 8 del matí, tenim música i estamos 0, inspiració 0. Pues a lo millor tenim una gravadora, recordem què és el que vam gravar fa 2 setmanes i tirem a partir d'ahí. I pot ser, vamos, més senzill que posar-te a dir, ui, pues, a lo millor hasta te fa gràcia i dius, en sèrio vam cantar això l'altre dia? Pues anem a tocar-lo. Si l'altre dia vam cantar, avui posem-nos a tocar i partim d'algo. Sempre fer. Típicas frases de tazas, de que la inspiración te pille trabajando, ¿no? De cosas de estas. Camisetas i manes de nevera. Però un poc, sí, jo crec que és aixina. No vinguem o sea, no esperem a que vinga. Fem una cosa i a partir d'aquesta proposta hasta no sé què, trobarem algo. I sí. Más idees, más cosas. Digueu-me algo, per favor, que tinc ganes d'anar a veure a ma mare i a mon pare, que encara no els he vist, i de sopar en ells, en veritat. Henry, yo comento 2 coses ràpid i ja està. A mi el que acabes de dir, en 10.000 pobles fem un cor me passa. Jo vaig gravar coses, després ells mateixos m'ho demanaren, ho escoltaren i dir, no, ja ve el borra això perquè volen fer, en esta part, volen canviar i fer no sé què, no sé quantos. I ells mateixos ho feien. Per això que acabes de dir, vamos, ha recordat a l'any passat completament. I després una altra cosa, per a la gent que estem així, la que ho veurà després en YouTube, que ho has dit fa un rato, però que el tema dels terminis, és a dir, i aquí aniran més ràpid, més lent, tranquils. Vull dir, si hi ha un termini que hi ha que enviar els vídeos, tal, tranquil·litat. Si veig que en gener se fa, vull dir que no tinc problema, la qüestió és estar treballant, hi ha cançons molt xules i creacions molt, molt xules i anem a tindre un acompanyament. Si aquest acompanyament ha d'estar un poquetet més en el temps, s'estarà un poquetet més en el temps. És a dir, que jo no arribi al dia 15 o 20 de desembre, no passa res. No passa res, val? Que estigueu tranquils en aquest aspecte. Que tirem endavant, continuem en gener i anem parlant, val? Però la idea sí que s'han anat fent les fases, conforme Enric, les propostes que has fet són superxules i que no patiu per el tema de que no arribe, no patiu per això. Lo important és estar ahí, les creacions que esteu fent són molt xules i endavant. No tingueu problemes de totes les dates aquestes. Ara que has dit una cosa de l'any passat de 1000 pobles fem un cor, en realitat totes les idees van en la línia i en la direcció de improvisar i de crear algo que no sabem cap a on es portarà. L'any passat en 10.000 pobles fem un cor va passar que un dels grups eren diversos grups fent la cançó, que al final van ser una única cançó, i un dels grups, literalment la melodia, era d'una cançó de Zetangana. I claro, passa moltes vegades que a l'hora de fer la música acabem, si ens diuen, vale, fes la música i ja està, acabem agafant les idees que ja tenim. De fet, la melodia de Mis Pobles Fem un Cor en algun moment se pareixia moltíssim a la de Mediterrània. O sea, tenia com moments d'idees que ja estan por ahí. La idea és partir de la improvisació i de jugar i de que siguen xocs per a que no tinguem en el cap
referències de cançons. En algunes de les propostes sí que literalment anem a agafar cançons que coneixem, però intentar, en la mesura de lo possible, que les cançons o la melodia o les coses que ens inventem no siguin literalment agafar una cançó que ja existís i posar-li una altra lletra i ja està. Simplement, totes les propostes van en això, en la línia de lanzarse al vacío i fer i jugar amb sons i amb la música, i amb el ritme, melodia i harmonia. Pues estas son las cosas, si se las hemos contado. Això de qui dia això? Así son las cosas y así se las hemos... Això era algú de les notícies de quan jo era xicotet. No me'n recordo. Sí que ho saben, sí. Matías Prats. Era Matías Prats? Ah, vale. Molt bé, Enric. Bueno, va, que vens d'un viatge llarg i tens que veure la família, descansar. I ficar la llamadora. Ficar la llamadora. Moltes gràcies per tot i qualsevol dubte, bueno, sabeu que està el correu d'Enric, el Drive i molts ànims i molta força. Vinga. Adéu. Vinga, adeu. Moltes Gràcies, Enric. gràcies. Adeu. Bona nit. Adéu, bona nit. Adéu, bona nit. Bona nit, adeu. Bona nit. Ara.